La xarxa de vigilància del SARS-CoV-2 en les aigües residuals de Catalunya està finançada i promoguda per l'Agència de Salut Pública de Catalunya i l'Agència Catalana de l'Aigua. La coordinació del programa la du a terme un equip d'investigadors de l'Institut Català de Recerca de l'Aigua, mentre que les anàlisis de les mostres s'encarreguen tres laboratoris de referència, tals com el Laboratori de Virus Entèrics i el Laboratori de Virus Contaminants d'Aigua i Aliments de la Universitat de Barcelona i l'Àrea de Biotecnologia d'Eurecat a Reus. En total es mostregen 56 edats de tot el país que donen servei a 193 municipis, que representen el 80% de la població catalana. 36 d'aquestes edats es mostregen setmanalment i 18 cada 15 dies. Cada dilluns a les 8 del matí s'inicia la recollida de les mostres mitjançant mostrejadors automàtics que agafen mostra integrada durant 24 hores, amb una freqüència de 20 minuts i proporcionals al cabal d'entrada a planta. Els dimarts al matí, una vegada preparada la mostra composta, s'entreguen a un servei de missatgeria que les distribueix i entrega als tres laboratoris especialitzats abans de les 3 del mateix dimarts. Una vegada al laboratori, les mostres es processen seguint mètodes validats pels laboratoris de referència de la xarxa. L'analítica consisteix en una primera concentració de la mostra, una extracció de l'ARN i una PCR quantitativa de dues dianes genètiques del virus. Els resultats de les anàlisis es recullen al cap de 48-72 hores en un formulari web que és revisat i validat per l'equip de coordinació d'ICRA. L'equip de coordinació s'encarrega també de redactar un informe de resultats i publicar-los a la plataforma web www.sarsaigua.icra.cat cada divendres al migdia. Aquesta plataforma web és oberta al públic i recopila i integra les dades generades tant pels laboratoris com les metadades generades per les EDARs durant el mostreig. La web permet la visualització dels resultats de diferents maneres. Un mapa interactiu del territori català amb diferents capes que indiquen tant l'abundància de les dianes gèniques analitzades com la seva tendència respecte a les setmanes anteriors. També hi ha diferents gràfics i taules que mostren la concentració de les diferents dianes N1, N2 i IP4 al llarg del temps per cada estació depuradora. La interfície disposa també d'altres opcions com una taula d'evolució territorial i un cursor temporal que permet desplaçar-se en el temps i tenir una millor perspectiva de l'evolució de la pandèmia. Aquest programa de vigilància serveix com a informació complementària a les dades clíniques per detectar canvis rellevants en la circulació del virus a les aigües residuals i conèixer-ne la seva tendència. És útil a l'hora d'identificar i localitzar la incidència del SARS-CoV-2 en la comunitat, ja que es tracta d'un seguiment homogeni i continu en el temps. Tots els resultats obtinguts s'interpreten i es debaten en una reunió setmanal amb l'Agència de Salut Pública de Catalunya i l'Agència Catalana de l'Aigua, qui els utilitza, juntament amb la resta de dades epidemiològiques, per la gestió de la pandèmia al país.